El temple de Sant Feliu fou erigit al segle XIII, en temps de la conquesta de Jaume I, en la costa del castell sobre l'antiga catedral visigòtica. De l'església primitiva s'han conservat alguns elements del segle VII. La portada és d'estil romànic tardà i l'interior respon a l'arquitectura denominada de conquesta. El gran retaule major, de 9 metres, va ser pintat entre finals del segle XV i principis del XVI pels mestres de Xàtiva, d'Artés i de Borbotó. El temple de Sant Feliu se situa en l'espai que ocupava la primitiva ciutat des d'època romana.